important de tot aquest projecte i del que passarà aquest cap de setmana a Llorenç del Penedès. Per exemple, des del CRAP ens acompanya l'Esther Freixa. Bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per venir. I també en Toni Cot, que també és justament un dels responsables d'aquesta entitat. Bon dia. Hola, bon dia. Com va tot? Molt bé. Igualment, gràcies per venir, eh? Sí. Gràcies per invitar-nos. I tant que sí. Després, els altres organitzadors de Doblegat des de Portal Nou ens acompanyen Joaquim. Joaquim, bon dia. Hola, bon dia. Com va tot? Molt bé. I la Tresina? La Tresina Catà, com estàs? Molt bé. Gràcies per venir, eh? M'ho he d'explicar molt bé, això, perquè és una iniciativa molt interessant, realment, i que ve des de diferents arrels, no? Des de diferents branques. És a dir, és una entitat que ve de Mollet del Vallès, des d'una revista com és Portal Nou, que us trobeu a Casa Merlès, per exemple, tot això convergeix en un projecte comú i que es diu Simbiòtic. Més o menys, no seria això? Sí. Explicat des de fora. Ara m'agradaria que des de dins ens ho expliquéssiu una mica més. Qui ho pot explicar? Per començar, el punt de trobada, és a dir, com una entitat de Mollet ve a petar a Llorenç del Penedès? Nosaltres, com a Portal Nou Cultural, que és el nom de l'associació, som els que fem la revista en Portal Nou, volíem fer alguna cosa cultural. El que passa que volíem alguna cosa que fos d'avui dia, no una cosa massa clàssica i massa així. I llavors, doncs, bueno, parlant amb la veritat de la redacció, hi ha un membre de la redacció que va dir, jo conec una tal Esther Freixa, que era una neboda, i diu que es dedica a aquestes coses, podem preguntar-li amb ella a veure què podem fer. I a partir d'aquí, les senyores van posar en contacte amb ells. Així de senzill. Es poseu en contacte amb el CRAP, que ja entreu aquesta vessant, ja entreu vosaltres. I també per començar, expliqueu-me, en què consisteix aquesta entitat? Bueno, CRAP és, en realitat és una associació que va iniciar ara just el desembre del 2010, vull dir que no portem ni un any, però basada també sobre un espai que existia a Mollet, que es deia abans la Serradora, i a partir d'aquí, de tot el treball que havia estat fent l'Esther, no sola, però bueno, molt acompanyada, però en realitat ella al capdavant, vam decidir crear aquesta associació per poder d'alguna manera gestionar aquest espai primer de tot, i a partir d'aquí, a partir d'una sèrie d'altres coses que han anat arribant, com aquest projecte aquí a Llorenç del Penedès, però també altres projectes més internacionals, CRAP s'ha anat convertint també en un lloc de treball, però també un lloc de gestió, però també sobretot un lloc on la gent passa per fer el seu treball artístic a nivell de residències, de creació, cerca, també hi ha tallers i laboratoris petits per a la població local. I això tampoc li volem donar gaire pressa, perquè en el sentit de no posar-nos allà en seguida prop de Barcelona, hem de fer alguna cosa perquè els de Barcelona vinguin, etc., sinó més aviat donar-li el seu temps i el seu espai. Clar. I desplaçar una part de l'activitat cap a Llorenç crec que ha estat un encert molt important per nosaltres. Ens hem donat compte de quina capacitat tenim, són els límits, però alhora també de quina manera altra gent respon i com poder-ho fer que això s'obri d'una altra manera, tant als artistes com a la població. Pensar-ho molt diferent. No? A mi ja m'agrada estar a la perifèria de Barcelona. D'acord. Sí, no tot és Barcelona, eh? No, tot és Barcelona. No, tant ens queixem que Madrid, però és que Catalunya també, Barcelona és Barcelona i sembla que l'altre no existeix. La capital té un eix gravitatori molt fort, no? I sembla que tot ha d'anar al voltant de Barcelona i de la capital. Tot és de Mollet a Llorenç. I tant. I ara sí, centrats una mica més en Simbiòtic, en aquest Simbiòtic 2011, ara ho dèiem, som 10 artistes que esteu ja residents a Casa Merlès. Com és això? Això és a partir de la voluntat de treballar amb la gent del poble i amb els projectes que ja existeixen al poble. I en aquest cas Llorenç té un teixit associatiu impressionant, hi ha moltíssimes associacions, molta gent amb molta participació. I dintre d'aquest teixit associatiu ens trobem amb Casa Merlès, que és el projecte que porta el Pau Catà, sobretot, juntament amb Colin i l'Aurora Balàs, que es diu Cerca. Llavors, Casa Merlès el que fan és acollir en residència artistes.
Per tant, ens anava perfecte perquè part de la nostra necessitat com a projecte, que era tenir un espai de residència per aquests 10 artistes que invitàvem a Llorenç, es pogués desenvolupar allà. Clar, però aquella casa Marlès és molt especial en si mateixa ja, no? Perquè és una casa que també desenvolupes com un punt de trobada artístic, no? On hi van diferents artistes internacionals o no, no? Una mica tancar-se allà i desenvolupar allò que creguin o els hi vingui pel cap, no? Ja la casa Marlès en si és un punt especial. Sí? Bueno, sí. Jo crec que també és un d'aquests espais, en realitat, que a partir d'una persona com en Pau, ha fet possible que gent que en principi ni coneix ni Llorenç, ni tan sols, jo crec que Catalunya en el seu sentit, perquè hi ha molta gent que ve de tot arreu, a nivell internacional, i el fet d'anar allà i fer desenvolupar un projecte propi, pensar-lo, però també portar-lo a terme amb diferents maneres, ells treballen molt sobre arts visuals, arts plàstiques, doncs per nosaltres també arribar a aquest ambient ens ha ajudat molt a situar moltes coses i sense tampoc tindre que respondre sempre de preguntes i què feu vosaltres aquí. I alhora també la porta oberta de Portal Nou, que ens ha obert molts contactes, i no només contactes, sinó amb una relació humana, obert, no? molt planera, també fa que immediatament et situïs com a artista i persona a un àmbit local, vull dir, artista, perquè estàs a la casa Marlès i algú et pot identificar ja en seguida què fas i com deixes de fer, però a l'hora en Portal Nou ha sigut també tot el treball amb les associacions i les relacions que s'han obert de manera molt planera, vull dir. Jo crec que aquests dos elements han fet que tot el treball s'hagi pogut fer d'aquesta manera com s'està fent, clar, de manera molt, molt, molt positiva. Des de CRAP, per suposat, però també des de Portal Nou, i esteu posant molts esforços, no només esforços físics, també en costa que esforços econòmics, no?, per desenvolupar tota aquesta activitat, i hi ha un munt de coses, no?, i a la cada setmana ara de seguida en parlarem. Sí. Hi ha moltíssimes coses. Moltes. I en diferents matèries, per dir-ho així. Sí, sí. No sé com ha anat aquesta configuració de programa, no sé si vosaltres posàveu l'espai, que coneixeu la zona, i vosaltres posàveu el contingut artístic, no? No sé com s'ha desenvolupat això. Sí, bé, una mica ha sigut això. Des del Portal Nou vam obrir la porta, no? I per deixar, doncs, que tot passés, i a partir d'aquí, doncs, entrava CRAP, i nosaltres els hi donàvem una mica via lliure, i ells mateixos, doncs, són els que ja van començar a buscar artistes, a muntar-ho tot, i pràcticament ells ens anaven proposant les coses i va, gairebé ho portaven ells, això. I nosaltres ens van començar a llançar propostes i mica en mica vam anar construint, no?, una mica el programa i tot. Aquest és el programa que realment la gent que ho vulgui, que esperem que sigui molta, podrà gaudir i fruir aquest cap de setmana a partir del dia 7. A partir de divendres s'hi fan moltes coses i, si us sembla, ara sí que ja podem començar a destacar una mica el programa i tot allò que hi fareu. S'inaugura el divendres. Jo voldria fer un apunt. El programa no està basat sobre espectacles que nosaltres d'alguna manera hem decidit invitar aquest artista que ve amb aquesta peça i aquell altre que ve amb aquest concert i l'altre que ve amb una obra plàstica, sinó que en realitat el que s'ha volgut és situar el treball dels artistes a Llorenç del Penedès. Situar-lo vol dir que els artistes estan aquí a un període també de residència, que vol dir posar-se en contacte amb altres associacions, gent que està fent altres coses, construeixin una peça molt relacionada amb el que també d'alguna manera viuen, han experimentat o han pensat o les circumstàncies que els han portat a relacionar-se amb la gent de Llorenç. Per tant, no estem parlant d'un programa de bolos, vull dir, com es diuen... Sí, en el món artístic. En el món artístic, anar de bol vol dir anar de gira, ja em toca aquí un bol, nosaltres et paguem, vine i tindràs un públic i després Déu, sinó que hi ha gent que s'ha anat implicant i també jo crec que Portal Nou amb això ha estat molt important. Primer ho han tingut que explicar molt bé i potser moltes coses estaven a l'aire i a poc a poc s'ha anat concretant i crec que això ha estat potser només aquesta relació i aquest diàleg ha estat molt important. No? Bé, clar, com tot un exercici creatiu, no? Ja en si mateix, no? El projecte sí. En si ja és tot un exercici. A veure, les relacions humanes, si no passen per un diàleg... Malament. Com ens ho fem, no? Malament. Sempre posem l'altre davant i pensem que l'altre és diferent i jo sóc el que... Bueno, doncs una mica era com situar algú molt artístic davant d'un altre entorn i com això pot parlar. Jo crec que bueno, veurem també el que diu el públic en general, però fins ara, no sé, ja està passant. Està passant, no? Fantàstic, fantàstic. Doncs ara, si anem una mica a perfilar això, no?, aquestes mostres, aquest donar a conèixer el que s'està fent, començarà el divendres ja. Sí, divendres comença tot amb una xerrada a les 6 de la tarda
Aquesta xerrada, una mica el que vol obrir és aquest programa simbiòtic i exposar com s'ha treballat i per què, de quina manera, i situar una mica aquest programa que es desenvoluparà durant el cap de setmana, que és, no? És una mica el que ara introduï el Toni, de fet, ara mateix aquí, però fer-ho allà, perquè tothom després també pugui anar a veure aquestes propostes sabent d'on parteixen i què són, no? I no veure-les senzillament com un espectacle més. Clar. Emmarcar per què es fa simbiòtic, el que estem intentant fer ara també. Sí, sí, sí. Després comença la Diana Gadish sobre la pell de Llorenç. Ella treballa la dansa des d'una mirada molt clownesca, des del clown. Llavors ella farà tot un recorregut que comença al jardinet i acaba a la plaça del castell, amb moments de dansa, però també molts moments d'un estat de presència i de relació amb el públic que hi hagi. Després a la plaça del castell acaba la Diana i entrem a dintre l'església per veure dos propostes sonores. La primera és un concert d'en Víctor Turull, que farà amb la col·laboració també de 8 membres de la Coral Harmonia de Llorenç del Penedès. I han estat treballant aquestes setmanes prèvies conjuntament per veure com els membres de la coral entraven dintre la proposta del Víctor, de quina manera. I després d'això hi ha el Jaume Montsant, Nígol, que ell presenta el paisatge sonor de Llorenç. El Jaume ha treballat a partir de gravacions de camp que ha estat fent durant aquestes setmanes a Llorenç, gravant sons com pot ser el campanar, l'aigua d'allà del jardinet, aquella mena de font que hi ha, o ocells, o una mica els sons que anava recollint de Llorenç, i això ho ha fet a partir de la seva pròpia experiència, però també a partir d'un qüestionari que ha passat via internet, també en paper, que hem deixat a les botigues, comerços de Llorenç, on la mateixa població responia a tres preguntes molt senzilles: quin és el so que més t'agrada de Llorenç, quin és el que menys t'agrada i quin és el que consideres més característic. No? Ostres! El Jaume està molt sorprès de l'acollida d'aquest qüestionari, han respost bastantes persones, i entre aquestes respostes i la seva pròpia experiència, el divendres a la nit a l'església farà una petita improvisació amb aquest recull de sons del poble. Que bé, que bé, que bé, que bé. Sí. Sona molt interessant, i mai millor dit, sona molt interessant. Jo suposo que per vinculació professional i això dels sons, per nosaltres ho és tot també el món de la ràdio, és a dir, és prou interessant, fixar-se. I seria complicat triar-ho, quin és el so que més t'agrada de Llorenç en aquest cas? Sí, sí, la gent ens deia, no, ostres, que interessant parar-me a pensar allò que sento cada dia, que ja tinc tan integrat que ni me n'adono, no? I de cop, només a partir d'una senzilla pregunta, doncs em torno a revisar a la meva pròpia experiència quotidiana, no? Molt bé. Després d'això hi ha desplaçaments a la plaça del Castell, que és una proposta que he estat desenvolupant jo mateixa. Aquesta última setmana a Llorenç han anat apareixent els capgrossos, fent petites intervencions pel poble. La proposta és desplaçar aquests capgrossos que normalment veiem només per la festa major, doncs veure'ls també un dia de cada dia, veure quina vida porten aquests capgrossos, una mica revisant també les tradicions, com les vivim, com les entenem, des d'on i per què. També de manera que això ens pugui, aquesta revisió ens pugui portar, si cal, generar algun canvi perquè puguin seguir també vives, no? I tant. I no es quedin només com una forma morta, que només reproduïm, sinó que a més aquesta tradició em digui alguna cosa a mi avui en dia, no? Llavors, una mica tota aquesta mirada respecte als capgrossos, bueno, ho faig a través dels capgrossos, i després d'això hi ha una petita pausa, i més tard a les 11 del vespre, allà a l'espai d'Arles Quintanes, també la Maria Teresa Baltasar col·labora cedint-nos el seu meravellós pati, perquè en Francesc i la Pihui ens presentin el romanço de Llorenç. Això és una mena de sessió golfa que proposem al tard, a les 11, com qui va escoltar el conte de l'àvia abans d'anar a dormir. No? I ells ja han estat treballant amb diferents persones de Llorenç, sobretot amb gent gran i amb nens, des del mes d'agost. Van començar ells a aparèixer pel poble als vols de la festa major. I han anat fent trobades amb aquestes persones, amb la gent gran, per descobrir quina és aquesta història de Llorenç, amb els nens per entendre com la projecten de cara a un futur. I a partir de tota aquesta informació han elaborat un romanço, que és una llegenda
mig veritat, mig ficció de Llorenç, no? I és aquest romanço que ens diran, que ens explicaran el divendres a la nit. Que bé. I aquí ja descansem.